nena, ma tan simpatica. Sì, sì, è simpatica. No, è molt simpatica. No, un gran tipus, el meu pare. A veure qui és el maco que li diu que no. Tinc el braç trencat de moldre, te bastonades, 23 anys. Qui té por de Virginia Woolf? Entrades amb un 25% de descompte o com a regal club.